Olá, paz acertado. É, homem, cara. Ei! Que has acabado ao final, homem. Que te creias que não me eram os da fora, que sabiam fazer bem as coisas? Barcelona som els que ho vam inventar això, ens ho fem nosaltres mateix, vam inventar això del bricolatge. El bricolatge és fer-se un mateix les coses. Que Barcelona, si ha arribat un moment que si passava alguna cosa necessitaves el lampista o el fuster, així és que sortien de casa i et cobraven 500 pessetes, sense haver fet res. A vegades dius, calli que m'he descuidat una eina, se'm tornaven a casa 500 pessetes més una altra vegada. Això es havia d'acabar, per això. És necessari saber fer algun ofici, perquè tu mateix què fas tu? No tens ofici ni benefici tu? Perquè quin ofici tens tu? No fas res tu, no penques tu? Per què fas? Vols entrar? Tens pressa? Vols entrar? I per què no vols entrar? A veure! Sóc pas malalt, jo.